propòsit del llibre, i aquest ha estat el treball de fons que hem fet conjunt, és veure com podem canviar alguns hàbits i entendre millor el nostre estil de vida per associar el concepte de l'estalvi a la felicitat. És a dir, moltes vegades quan es planteja que hem d'estalviar vol dir que hem de reduir, que hem de retallar la nostra vida. I en aquest cas el que plantegem és que no es tracta només de retallar, sinó de crear nous hàbits, entendre millor el nostre entorn, saber amb què podem comptar i saber com podem ampliar les nostres necessitats o bé reconduir-les. Per tant, és un llibre que parla en positiu. El nostre discurs és positiu. No es tracta de plantejar que la gent a partir d'ara deixi de consumir, deixi de fer coses vinculades a l'oci. Estem en una ciutat magnífica. Tenim un actiu que moltes vegades no en som conscients, és que estem en una ciutat increïble per tenir qualitat de vida. De per si això ja és un privilegi que hauríem d'aprofitar i que planteja moltes coses que després anirem explicant al llarg d'aquests diàlegs. Una d'elles és, per exemple, com podem generar positivisme a partir d'un context que ha generat molta desconfiança. L'estalvi el que planteja és, sobretot, una metodologia. Crear un hàbit pensant en positiu, és a dir, crear un control de la nostra economia. No és més que això. En definitiva, econòmicament, no és complicar-nos la vida, no és començar a fer números o càlculs que se'ns escapin dels nostres coneixements, sinó que, també ho explicarem, són càlculs molt bàsics, però més enllà del concepte econòmic hi ha un concepte qualitatiu amb l'estalvi. Nosaltres parlem sobretot de la idea de millorar la nostra qualitat de vida. Algunes de les persones que ens escolteu podeu estar pensant, home, aquest discurs és molt interessant perquè parlar en positiu en un moment tan difícil doncs és atractiu, però la realitat de cadascú de nosaltres és molt més complexa, és cert. L'única diferència és que nosaltres el que pensem, i així ho hem comprovat amb algunes persones que hem compartit aquests diàlegs, és que d'alguna manera el que es tracta és de, si ho hem fet malament, intentem fer-ho millor. Per tant, hi ha un procés d'aprenentatge en tot. Nosaltres també hem fet aquest procés d'aprenentatge. Aquest llibre ens ha anat molt bé perquè, primer, hi ha un aspecte qualitatiu, que és el gran plaer de poder treballar amb el David, conjuntament. Aquest és un aspecte qualitatiu. Sumar coneixement, idees, quan ens vam posar a plantejar 100, no 5, ni 10, ni 30, sinó 100 trucs, que són uns quants. Els primers 10 van sortir bé, bastant fàcils. I després la cosa va començar. Els últims 10 ja van costar més. Vam recórrer a l'experiència de terceres persones. I al final hi ha una cosa que també voldrem explicar al llarg d'aquests minuts, que és que podem aprendre de nosaltres i que hem de compartir coneixement per intentar gestionar millor les coses. Aquest és un aspecte qualitatiu. Després hi ha una cosa que a mi m'agrada moltíssim, que és donar valor a allò que havíem perdut de vista que havia de tenir molt valor a les nostres vides. Què vull dir amb això? Abans de la crisi consumíem per inèrcia, no? Estàvem acostumats en el supermercat, jo necessito això, allò, l'altre, qualsevol cosa, fins i tot el que pensàvem que necessitàvem també era necessari. O sigui, les prioritats de necessitats han canviat al llarg d'aquest temps. Per tant, ara també hem de canviar l'ordre d'aquestes necessitats, hem de saber prioritzar les coses, hem de tenir més informació, que és un dels aspectes que també creiem que és fonamental per consumir millor, no deixar de consumir, sinó consumir millor. I una altra de les coses que també considerem interessants i que nosaltres hem après conjuntament de fer aquest llibre és la idea de que la qualitat de vida que hem anat adquirint al llarg d'aquests anys de bonança econòmica també ens deixen un pòsit molt interessant, que és la idea de que potser compartint no només coneixements, sinó compartint aspectes de materials que tenim a l'abast tots, no? Fer un intercanvi, exactament, un intercanvi de coses que tenim a l'abast, de dir, escolta'm, aquesta roba, aquesta americana, jo ja l'he portat un any, en comptes de llançar-la. Jo me la vaig posar ahir per sopar. Exactament, ens intercanviem americanes, fem un intercanvi d'americanes. El bo és que a mi li queda millor el que jo porto, jo em faig el possible que diré, però em veia que li queda bé només a la primera, llavors això em fa molta ràbia, no? Però la idea és aquesta, és a dir, que compartim. Que
puguem compartir coses que coneixement, idees, pensaments i aspectes materials. Això que diu l'Humberto és molt important, és entendre la crisi de manera positiva i segurament molts hàbits que farem a partir d'ara ben fets, perquè la crisi ens apreta i la crisi ens obliga a pensar més com gastem i què gastem. La crisi ens porta uns nous hàbits, uns hàbits que parlen d'austeritat, que parlen de tenir més consciència del que fem, d'entendre realment què és el que necessitem i què és allò que és més superflu. I per tant, això és molt important. En el llibre ho diem, que quan la crisi s'acabi o passi, si és que passa, però quan la cosa vagi una mica millor i tothom tingui 4 calarons més a la butxaca, intentem no deixar de pensar. Per tant, un concepte que la crisi ha portat, i és un bon concepte, és la consciència. Nosaltres parlem molt de la consciència, hem de tenir consciència, hem de ser ciutadans i hem de ser consumidors amb consciència. I això vol dir que hi ha molts hàbits, moltes accions quotidianes que fem d'esma, que les fem per pura inèrcia. Aquell cafè, escolti, un no, posi'm en 2 de cafès, i aquell croissant posi'm en 2, i aquell iogurt posi'm en 14, i aquell no sé què, i anem fent, no? I no cal, és a dir, finalment ho necessito, no ho necessito, va amb mi, no va amb mi, em cal, no em cal. Aquestes mínimes preguntes que un es fa a un mateix són molt importants. En definitiva, una mica d'esperit crític, una mica de consciència i aplicar-ho a cada petita decisió econòmica. Per tant, un concepte és la consciència, ser ciutadans i ser consumidors amb consciència. I no, com deia l'Humberto, allò de tirar de veta i gairebé de forma inercial anar consumint. I després el concepte que també ha obert l'Humberto és el concepte del compartir, que és el món anglosaxó, és el sharing, el sharing. El car sharing, llogar, compartir cotxes, no cal comprar-se cotxes, pots compartir cotxes, hi ha plataformes de car sharing, hi ha tot d'històries, en el llibre parlem molt, Jo, per exemple, no tinc cotxe, jo en particular, jo no he tingut mai cotxe, no? Mai. Crec que he viscut sempre a Barcelona i he pensat que no em calia el cotxe, aleshores no me l'he comprat, és a dir, no he pensat... moltes vegades fem coses perquè no les pensem, simplement, tothom té cotxe, doncs jo també he de tenir cotxe, perquè si no, no sóc un ciutadà normal. Doncs jo, des de molt jove, vaig pensar, em cal tenir cotxe? I la resposta era no. I aleshores, doncs, som 8, i tinc una moto, evidentment, i tinc una bicicleta, però no tinc cotxe. Aleshores, el car sharing o l'univers de la música de Spotify. Compartir en temps de crisi és magnífic, perquè vol dir estalviar. Compartir i estalviar són sinònims. Si jo no tinc, hi ha un concepte que és el posseir, la possessió de les coses. Si oblidem aquest antic paradigma, és un antic paradigma, jo tinc coses, ja no cal tenir coses. El que cal és utilitzar coses. Jo no vull tenir coses, jo vull utilitzar. Per tant, si entrem en aquest paradigma i el fem extensible a tota la nostra vida quotidiana i a tots els nostres hàbits de consum, ja no consumim per comprar, ja no consumim per adquirir, sinó que consumim per utilitzar coses. I evidentment l'estalvi és immediat, perquè comprar un disc val 20 euros i comprar Spotify val 9, però tens música per tota la vida. No? Per tant, el sharing, el compartir és molt important. I a més ens incorpora una experiència humana extraordinària. El tenir és individualitat, el tenir és jo sol a casa meva, és la cueva d'Alibaba i els 40 ladrones, tot cap a dins de casa, jo sol, individu, jo sol, consumidor, adquireixo coses del món exterior i les entro a casa meva. El compartir és una altra història, és compartir vol dir relacionar-se, compartir vol dir descobrir coses noves, vol dir societat del coneixement, compartir vol dir una biblioteca com aquesta, naturalment, compartir vol dir uns llibres, vol dir uns CDs, vol dir unes pel·lícules, vol dir una mena de book crossing, vol dir compartir experiències. No? Si apliquem consciència a la nostra acció del consum i si apliquem el factor del compartir, automàticament estalviarem, i no sé si arribarem a final de mes, però és probable que comencem a arribar a final de mes. I guanyarem amb aspectes més emocionals també, perquè hi ha un aspecte de sociabilització en relació al compartir. Crec que el fet de viure en una ciutat ja de per si comporta un cert individualisme en el comportament que tenim a la monotonia de les nostres vides, i compartir està bé perquè genera un acte social molt interessant. I aquest és un aspecte que, com diem, a l'hora de plantejar l'estalvi, hem de generar elements positius en relació a això. Vull introduir un altre concepte que és, tot i que l'he subratllat fa una estona, voldria ampliar-lo, que és el de
prioritzar les necessitats que tenim a les nostres vides. Quantes vegades ens hem pogut seure tranquil·lament a casa i plantejar-nos tant allò que ens envolta, realment, si tot allò que tenim és necessari, absolutament necessari, anem acumulant moltes coses, hi ha una certa tendència a acumular perquè hi ha un aspecte emocional del record, de les coses, però són poc pràctics. I després... Però la Thermomix, hi ha un record emocional també? Bueno, la Thermomix, sí, he fet moltes coses jo amb la Thermomix. Jo no s'han sé si valorat mai, però les he fet. Tu has vist algú abraçat amb la Thermomix? Home, jo he intentat que com a mínim no marquitxi molt. Però, per exemple, el tema dels electrodomèstics, que després en parlarem en relació precisament al tema que avui volem tractar com a aspecte monogràfic de l'estalvi, no? La intendència. A l'aspecte de necessitats, és un ordre de prioritats que tenim a la nostra vida i com nosaltres anem a consumir. Tenir més informació. Intentar saber d'allò que volem comprar. No es tracta de ser experts en allò que volem comprar, que per això hi ha les persones que es dediquen a ser comercials dels productes o dels serveis, però no venir des d'un punt de partida de que no sabem què anem a fer allà i que tenim una necessitat. Què podem valorar d'aquest aspecte? Podem valorar què volem o quina és i quines són les expectatives d'allò que volem comprar o consumir. Moltes vegades la inèrcia ens porta a... necessitem allò, ens plantem en una tenda i a partir del discurs que pugui tenir el responsable comercial de la tenda ens embauquen i la inèrcia és comprar. No passa res si hem de comprar, no passa res si allò podem comprar dintre al cap d'una setmana, perquè el que volem és tenir més informació. Crear una reacció davant del consum depèn de nosaltres i tenir informació també depèn de nosaltres. Cada vegada es tendeix més a un consum més qualitatiu. Què vol dir això? Primer entendre el producte. Vol dir que què valorem d'un producte? Us poso un exemple molt clar. Jo he treballat en el sector de les noves tecnologies i sempre se'm comentava, els que eren més tecnòlegs em deien, és que nosaltres aprofitem només un 15% d'un ordinador, de la capacitat d'un ordinador, l'usuari mig, jo el primer. És a dir, el 3,5%. No? Jo molt poc, el Word, l'Outlook i clar, fem... de pagar per internet i escolta, ja no ho utilitzem aplicacions que són del dia a dia per les necessitats, no? Hi ha qui utilitza més potser un programa que es diu Excel o un altre Word, el que sigui, cadascú a la seva matèria, però això no és més que un 15, màxim un 20% de les possibilitats que té un ordinador, i això és perquè no ho sabem. En canvi, quan estem acostumats a que hi ha una caducitat dels productes que anem a consumir, per tant entenem que al cap de 2 anys aquell ordinador ja no és vàlid perquè n'ha sortit un altre que és millor, però millor amb què? No? Millor amb què? Amb quines prestacions? Realment necessitem tantes prestacions per l'ús que fem? Els telèfons mòbils són smartphones, tot és intel·ligent, eh? Estem al segle XXI, se suposa que tot és més intel·ligent i tots són més intel·ligents. Per tant, el ciutadà i el consumidor és més intel·ligent en el nivell que té més informació, té més experiències de compra, té més experiències d'usabilitat dels productes i per tant, com diu l'Humberto, sap triar millor i és un client, és un consumidor més expert en aquest sentit. I més exigent. Quan més exigents siguem, més podrem consumir en millors condicions en general. És a dir, el mercat de consum ha fet que el consumidor prengui una posició molt, molt més interessant. Molt hegemònica, no? Molt hegemònica. Deixa't un parèntesi amb això, és a dir, hi ha unes comparatives, hi ha uns estudis que diuen que Espanya o Catalunya i en relació a altres països del món o de la zona occidental, diguéssim, europea, nosaltres, per exemple, som una gent, tant a Espanya com a Catalunya, som una gent molt queixosa, com a consumidors, som molt queixosos, som especialment queixosos, som extraordinàriament queixosos, tenim, per tant, això de la cultura de la queixa, la cultura de la queixa la tenim absolutament instal·lada en el món del consum, també en el món dels pamos polítics, ens queixem de tot, no? Però parlem ara del món del consum. Ens queixem molt més que altres països, que altres cultures, però aquesta queixa no arriba a bon port. Aquesta queixa no es transforma en una transformació de la societat, en una transformació de la manera d'entendre les empreses en relació als consumidors. És a dir, la nostra queixa no serveix per res.
no acaba transformant allò que volem transformar i allò que se suposa que ens queixem per alguna cosa que volem canviar. Doncs la nostra queixa no canvia, no transforma. Es queda amb una queixa, amb una conversa de cafè, amb una conversa d'ascensor, amb una conversa d'amics, amb un mateix, o un mateix s'enfada amb un mateix, ostres, tu m'han mentimat, m'han estafat, desastre, no sé què, però allò no va més endavant. I com deia l'Humberto, en altres cultures, a Europa, a altres països d'Europa, per exemple, tot el món dels consumidors, les agències de consumidors, les OCU, no? les oficines de consumidors i tal, tenen realment molta força i realment són un lobby, són un autèntic lobby, és a dir, que tenen una interlocució directa amb els empresaris, amb els sectors, amb el sector alimentari, amb el sector tecnològic, amb el sector de l'oci, i per tant el consumidor té un paper, és un actor destacat, és un actor de relleu en el món de l'economia i en el món econòmic. En els últims anys i s'ha notat un canvi. És veritat que les marques, hi ha una explicació evident, no? El consumidor ha apostat pel preu en relació a la qualitat, en aquests temps de crisi. El low cost. El low cost, el concepte de la marca blanca, després en parlarem perquè és un tema molt interessant, a més és un debat on la relació qualitat-preu a vegades l'associem amb coses que tenen una certa distorsió. Però vull dir que s'ha notat, hi ha hagut un canvi de tendència perquè hi ha hagut un fenomen estructural molt important, que és el context de la crisi. Un exemple del que està explicant el David és la sostenibilitat. Vivim en un entorn on, sobretot a les ciutats, i especialment Barcelona, que té uns índexs de contaminació molt elevats, on cada vegada reclamem més un entorn més sostenible. Però aquest entorn és la suma del comportament, l'actitud de cadascú de nosaltres, i això també és un concepte d'estalvi. Per què és un concepte d'estalvi? Perquè la sostenibilitat al final no només és una relació amb el medi, amb l'entorn o el medi ambient, sinó també en com consumim l'energia. Quina capacitat tenim de consumir l'energia tant de forma individual a casa nostra, i això depèn de nosaltres, i després en la suma de milers o fins i tot milions de ciutadans, que tothom vol que li funcioni la rentadora, tothom vol que quan apreti l'interruptor se li encengui el llum, i estem acostumats a un estil de vida on això és imprescindible i està molt bé, però també hem de saber utilitzar la capacitat de l'energia que tenim al nostre abast. Per exemple, una cosa de la qual no ens podem estalviar cadascú de nosaltres, perquè és obvi que ha de ser així, però el consum de l'aigua. Obrim la set i surt aigua. Això, en alguns països, és un miracle. I nosaltres estem acostumats a que això sigui així. És veritat, ho paguem, però no té res a veure, no es tracta si ho paguem o no ho paguem. No estem valorant el fet de pagar-ho, sinó el fet de tenir la disponibilitat, perquè és que encara que es pagui, és a dir, el risc de sequera, estem en un país que, per bé o per malament, hem passat èpoques molt dures amb elevats riscos de sequera. Què vull dir amb això? Que el fet que plantegem un consum moderat i que sapiguem que l'aigua és un bé escàs i que a més, a part del preu, no? Però sapiguem també gestionar la nostra pròpia energia a casa nostra. L'interruptor, el pilot, que se'n diu del televisor, el pilot vermell, que hi ha aquí botonet que no li donem cap mena d'importància. Allò que és stand-by, no? Que sí, que no, apagat, encès. Però gasta quant allò? 40%? El 40% de l'electrodomèstic. El 40% de la tele, el 40% se'n va amb allò que està... La mandra, no? O pensem que aquell botonet consumeix el botonet. Doncs és el 40%. Si li sumem el 40% del televisor mentre no l'estem mirant, o deixem el llum, dos llums encesos, habitacions que ara hi vaig, però que al final ni te'n recordes que els tens encesos. La suma d'aquestes inèrcies és molt important. El consum de l'electricitat, nosaltres diem que hi ha una cosa que no podrem canviar, que és que el preu de l'electricitat canvi, perquè ens expliquen allò de les subhastes, i per molt que ens ho expliquin, no?, i el dèficit tarifari i tot això, per molt que ho entenguem, ho entendrem, si volem, però és que no ho canviarem. Aquest és el tema. Hi ha algú que l'ha fet aquí, algú la sap llegir. Si algú ens ho pot explicar, que ens ho expliqui. Hi ha 3.000 numerets diferents, jo no he entès mai què vol dir cada cosa. Jo crec que cada dia
la fosa més complicada. No? La tarifa atur, i un dia em diuen no, però és que a més, clar, se'm planten a guerra i comencen a parlar de la liberalització i al final diuen, bueno, però escolti, però si jo ja fa molts anys que estic alliberat, però aquí jo podré continuar pagant de tot, no? I la sensació és que acaba de canviar algú a fer una oferta més cara, no? I aleshores, entendre de les coses, en definitiva, el que dèiem abans, no? És a dir, hi ha, d'haver una actitud de dir, escolti, apliquin, abans de plantejar-me qualsevol oferta, apliquin què és un rebut, no? És a dir, partint de la base que falta una cultura pedagògica. Hi ha un altre concepte important, que és un concepte genèric, ara estem parlant de temes genèrics, estem entrant a poc en el tema de la intendència familiar, ara entrarem més de ple, però hi ha un altre concepte genèric que és molt important i és el concepte de l'endeutament, de la capacitat d'endeutament, del si ens hem d'endeutar o no, de si hem de tirar de targeta de crèdit, de si hem d'estirar més el braç que la màniga. Allò, els avis i les àvies, no?, ens deien que si no tenien diners no compraven coses. Les àvies de tota la vida, quan no hi havia calés, doncs no d'allò. Estalviaven, anaven posant a la guardioleta uns calés i quan tenien el cavalier a la tele, doncs compraven la tele, o l'aspirador, l'aspirador. No? Per tant, amb qui l'Humberto i jo aquí tenim una mica de rifirrafe, absolutament... És quan ens ho passem bé. Absolutament civilitzat, no? Però tenim les nostres més i menys, no?, amb això de l'endeutament. Jo, per exemple, soc d'endeutar-me molt poc o gens, soc bastant àvia en aquest sentit, soc una mica iaia. I quan no tinc, doncs no gasto, vull dir, no ho pago, no? Aleshores, però sí que evidentment tinc unes coses mínimes de dir, bueno, va, 4 plaços, 5 plaços, 10 plaços, coses molt mínimes, no? De dir, ho podré pagar i ni me l'enteraré i tal, però intento no complicar-me molt la vida. És una manera, és a dir, jo no dic que haguem de ser uns talibans amb això del no endeutament, que haguem de ser absolutament allò ortodoxes al 1000 per 1000, però penso que tornar a posar-nos aquest xip, no? Avui us estem intentant traslladar unes quantes eines, uns quants xips, no? Aquest xip de la consciència, tenir consciència. Aquest xip del compartir, del sharing, i ara aquest xip del no endeutament, o endeutar-se el mínim possible, doncs penso que és interessant i penso que ens farà més bé que mal, vull dir, no hi haurà cap problema. I hi ha un concepte que és l'austeritat. Jo penso que l'austeritat és un valor extraordinari i penso que és un valor molt menyspreat, ha estat un valor que en temps de bonança ha estat gairebé ridiculitzat. La gent austera semblava que eren uns desgraciats, que eren uns morts de gana, que eren uns monjos franciscans, que eren uns exclosos de la societat, uns pàries pràcticament, i no és així. És a dir, l'austeritat és un valor extraordinari, té un valor inclús ètic, un valor moral i un valor de vida pràctica i absolutament fantàstic que penso que està bé recuperar. Si és curiós això de l'endeutament, hi ha diverses maneres d'interpretar l'endeutament, no? Els països es financien a partir del seu endeutament. No tinguéssim capacitat d'endeutar-nos, probablement el problema que tindríem amb la crisi econòmica seria infinit, no? Per tant, la macroeconomia, que moltes vegades ens queda allunyada, no? Quan ens diuen, no, és que el PIB està creixent un 0,3% en relació a tal, no? I fem aquestes variables són les mateixes que la nostra economia familiar. És a dir, el control d'equilibri d'una macroeconomia és la mateixa que la que s'anomena la microeconomia, l'economia de consum, l'economia de les famílies. Vol dir que tot ha de ser proporcional i tot ha de tenir una consonància. El debat amb el David és hi ha aquest plantejament més conservador de dir, i és veritat que ens ha passat factura perquè hi ha gent que ha fet un endeutament desproporcionat. I per una altra cosa, perquè les expectatives d'allò que probablement pensàvem que mai passaria, ha passat. És a dir, quedar-nos sense feina era una expectativa que potser moltes persones... La parella, ella... Exactament, és a dir, el context ha canviat, per tant, és un gran problema. Aleshores, hi ha una proporció d'endeutament que ha de ser en relació, per exemple, si hem de comprar un cotxe, oi que no el podem pagar de cop? La gran majoria, hi ha gent que pot permetre més luxe, però estem parlant de la mitjana, oi que no? Pagarem a terminis, per tant, hi ha una necessitat d'endeutar-nos. Una altra cosa és que ens plantegem si realment necessitem o no un cotxe. Superat aquest debat, si valorem que per anar a la feina... Moltes vegades la resposta és no, Al final la resposta és no. Moltes vegades la resposta és no, però hi ha una mena de quòrum social, una mena de necessitat gairebé, jo diria que d'ordre simbòlic,
gairebé d'ordre simbòlic, gairebé d'ordre estatus simbòlic. Més faig això més per als altres, per la imatge que tinc respecte als altres, que no realment per mi. És a dir, a vegades ens hem de fer una pregunta, és a dir, si jo fos, en comptes de ser un ésser social o molt sociable, fos un ésser més aviat tancat o individual o, i pensés tot allò que faig, si ho faig realment per mi i tal, jo crec que moltes vegades no faríem coses, moltes vegades fem coses perquè estem com ens empeny una mena d'energia, d'inèrcia social i acabem fent les coses per als altres, no? No, aleshores el tema de l'endeutament moltes vegades depèn també del que haguem de comprar, és a dir, no vol dir que per norma general, és a dir, un crèdit al consum, que abans era molt habitual, probablement és aquest el que hem de controlar més, perquè hi ha gent que necessita, per consumir el dia a dia, hi ha gent que no té aquesta capacitat, però jo crec que això és més controlable. El que és menys controlable és quan hem de superar aquesta barrera d'elements que per necessitats de treball, per necessitats de família, el que sigui, doncs hi ha una necessitat obligada, entre cometes, d'endeutar-nos. L'endeutament, d'altra banda, també el que representa és que hem de tenir més consciència de quin nivell d'endeutament, és a dir, hem de llegir la lletra petita d'endeutament. Això també ha passat molt, la relació entre l'usuari i les entitats financeres. La confiança amb la persona que ens prescriu aquest endeutament és un element important, però no hem de deixar de banda que més enllà de la confiança també hi ha d'haver un coneixement. Clar, de vegades era una confiança, Humberto, gairebé cega. Sí. Era gairebé una mora cegues. Era on tu tenies amb el teu director de la caixa, tenies una mena d'amor, amor incondicional, una mora cegues, una cosa que no s'ha vist ni en el món de la parella, no s'ha vist, un amor tan incondicional, ni en el món de les parelles s'ha vist mai, perquè sempre hi ha com aquella cosa, vols dir que me la fot i tal. No, doncs amb el món dels banquers era un amor, bueno, a muerte, o sea, mataría por ti, no? O sigui, m'ho crec tot i signo tot i tal, i després anàvem posant papers i anava signant, no? A part d'això, és el... Tu saps de què t'estan parlant? És a dir, hi ha una màxima molt clara, que és de dir, home, millor no fer coses que no sabem de què va. És a dir, tenir coneixement de les coses és molt important. Per tant, i en el llibre en parlem d'això, en el llibre en parlem molt d'això, si no sé de què va una història econòmica o un contracte o una clàusula, o si no sé de què va i estic a punt de signar, home, abans de signar consultem amb algun expert o consultem amb algú, amb algun amic o un veí o algú que en sàpiga del tema, no? Però abans de tirar-nos a la piscina i sense saber si hi ha aigua o no hi ha aigua a la piscina, doncs escolta, abans consultem-ho, no? Per tant, aquest punt de prudència, aquest punt de saber què estàs fent i on et fiques. I després, en relació a l'endeutament, hi ha el concepte de l'estalvi. Per què ens serveix estalviar? Per diverses raons. La primera, per amortiguar possibles situacions no controlades a les nostres vides. Això és un... Sí, anticipar-nos a problemes. Reduir riscos. Això... Hi ha una cosa que també l'hem anat comentant aquests dies amb altres diàlegs. Viure sota una situació que no controlem econòmicament ens provoca angoixes. I una situació de salut personal i emocional molt elevat que acaba tenint conseqüències. En altres situacions hem ampliat l'aspecte de la prevenció de la salut, per exemple, no relacionat amb l'estalvi. Perquè simplement és un apunt perquè tingueu en compte els beneficis que té no només des del punt de vista econòmic sinó també físics i mentals el fet de poder estalviar. Després una cosa important, permeta Humberto, i és que de vegades parlem d'estalviar i ens sembla com impossible, ens sembla com una utopia. És a dir, moltes vegades diem, ostres, si tot just no arribo a final de mes o arribo just a final de mes, com pots pretendre que estalvi si no tinc capacitat d'estalvi? Però moltes vegades no és ben bé cert. És a dir, perquè, tornem al mateix, hi ha moltes activitats, hi ha molts petits consums quotidians que fem, sense consciència, que ens estan fent perdre molts diners. Aleshores, amb l'Humberto parlem en una part del llibre de tots aquells cafès que fem, tots aquells, les cigarretes, la gent que fuma, totes aquelles coses quotidianes que gastem de manera inercial. Si anem estalviant aquell euro, un euro, un euro, un euro, anem posant en una guardioleta. És la constància. Aquesta cosa al final es converteix en 2.000 euros, 3.000 euros, 4.000 euros l'any. A l'any. És a dir, es converteix en molts calés. I aquests calés et poden permetre estalviar.
Per tant, podem estalviar si posem consciència, podem estalviar si compartim, podem estalviar si no ens endeutem tant. És a dir, podem estalviar cadascú amb la mesura que pugui, cadascú amb el sou o amb els diners que tingui o amb l'economia que tingui, però podem estalviar si deixem de viure la nostra economia quotidiana d'una forma inercial, d'una forma allò, anar fent, no? Com ho podem fer? Doncs creant una metodologia a la nostra economia familiar. Hem funcionat moltes vegades per intuïció. Crec que m'he gastat això, sí. Em dona la impressió de que no ve de 20 euros, sé el que m'entrarà, és a dir, aquestes suposicions s'han d'eliminar. Al final, l'economia no és més que una metodologia. Vol dir sentar-se, quatre columnes, unes galetes, molt senzilla, una galeta, un palagau, un bon berenar perquè la cosa pareixi bé. A vegades no costen de digerir, però no, és bàsicament, és simplement posar els números negre sobre blanc, perquè tenir consciència, fer un diagnòstic del que realment gastem, sense, a veure, això no suposa entrar en un capítol d'obsessions en relació a la nostra economia. No es tracta que el detall, tampoc hem de viure pendents d'això perquè aleshores es converteix en, té un efecte invers, no? És a dir, simplement és tenir clar de què estem parlant de la nostra economia. A vegades sembla molt obvi, però el fet fins i tot de controlar quan anem a comprar al supermercat què volem comprar amb una llista de la compra, es consumeix diferent que quan anem per inèrcia, perquè imagino'm ser la que necessito el pa, allò acabem comprant molt més. És a dir, aquestes suposicions, aquesta llista. Després, perquè a més hi ha un factor que ja el tenen estudiades les marques, que és que hi ha un factor de compra del consumidor impulsiu. És diferent si paguem amb targeta que si paguem en efectiu, per exemple. El control de la gestió econòmica, pagues amb targeta, la suma de és a dir, és aquests petits grans detalls que formen part del control de gestió. I per això no cal ser ni economista ni cal ser un director financer d'una gran companyia, etcètera. Són càlculs molt senzills, ingressos, despeses variables, despeses fixes, i recomanable també en el cas de que algú vulgui treballar amb una certa visió de mig termini, és a dir, previsió de despeses i previsió d'ingressos. Però sobretot, jo crec que nosaltres el que recomanem és que sigui un càlcul mensual, no cal entrar, insisteixo, en cap mena d'obsessió, però sigui un càlcul mensual i ens sorprendran moltes coses. Farem una fotografia que a vegades no sé si sortiran tots els colors. Jo, per exemple, parlant d'alimentació, neteja i higiene, no hi ha res més car, no hi ha res més desmesuradament car que pensar cada dia què em ve de gust menjar avui. Aquesta idea de, bueno, i avui què em ve de gust, no? Això és caríssim. Aleshores, nosaltres proposem en el llibre de crear uns menús, per exemple, diem, proposem 8 menús diferents. Els menús inclouen esmorzar, dinar i sopar, variats, i també una llista de productes de neteja i de temes d'higiene. Allò bàsicament de dir, jo necessito això, o sigui, jo vaig amb això, i evidentment em puc permetre un extra, ara em ve de gust una tauleta de xocolata amb avellanes o sense avellanes, o em ve de gust això, em ve de gust allò, doncs els extras sempre són benvinguts, sempre que estiguin controlats, però saber exactament què és el que necessito. Per tant, una llista de productes, uns menús molt clars, i aleshores nosaltres fem una recomanació, i és fixar-nos, per exemple, en 4 productes diferents, 4 productes bàsics, jo què sé, per exemple, llet, carn, verdura i peix, per exemple, no? 4 productes molt bàsics, i aleshores anar a 2 o 3 botigues, o 2 o 3 súpers, o 2 o 3 espais comercials, més o menys a prop del nostre domicili, i aleshores calcular aquests 4 productes, calcular una mica què val aquí, què val allà, què val allà. Aleshores, el compendi dels 4, al final surten més baratos aquí que allà, doncs això pot ser un indicador per dir, bueno, aquest és un lloc bo per anar a comprar, no? Per tant, escollir, primer fer una llista del que necessito i després escollir, fer una mínima comparativa del lloc on tu estalviaràs, en conjunt permetrà estalviar. Per tant, identificar el lloc on has d'anar. I el que deia l'Humberto fa una estona, intentar anar al supermercat una vegada a la setmana. Intentar anar una vegada a la setmana, amb la feina feta, amb els deures fets,
i, molt important, amb la panxa plena o havent menjat. El concepte marca blanca, ja n'hem parlat un moment, però penso que és important parlar-ne, és un concepte molt important, la marca blanca. Fins fa uns anys era un concepte una mica denostat, era un concepte una mica... feia com pobre, consumir marca blanca, feia pobre, feia miserable, feia segona categoria, però a poc a poc els consumidors hem anat aprenent que moltes vegades la marca blanca no és més que un acord comercial d'una gran superfície de distribució i moltes vegades el mateix producte que porta una etiqueta amb marca bona o marca coneguda no és més que el mateix producte, el mateix productor, el mateix producte final, però que un doncs, arriba a un gran acord comercial i compra molts quilos i molts quilos i molts quilos i l'altre és més al detall. Per tant, és un producte de qualitat, cada cop de més qualitat, i una cosa molt important i és que amb la línia amb el que us dèiem abans que els consumidors cada dia són més experts, cada cop són més intel·ligents, són més smarts, doncs amb aquesta línia del consumidor intel·ligent i del consumidor que sap el que consumeix, la marca blanca ha vingut per quedar-se. És a dir, la marca blanca conceptualment no és més que dir jo vull pagar lo just per aquest rotllo de paper de vàter o per aquesta xocolata o per aquest pot de pèsols. És a dir, jo vull pagar just el que qualitat-preu val això, però no estic disposat a pagar com a consumidor, no vull pagar perquè em sembla absolutament ridícul, no vull pagar la publicitat, no vull pagar el màrqueting, no vull pagar la comunicació, perquè és un 40%. El que a tu et costa un pot de xocolata de marca X o un pot de xocolata marca blanca és moltes vegades un 40%, allò tirant amunt, però és molt més diners. I és la publicitat, és el màrqueting. Per tant, el consumidor expert, el consumidor exigent, acaba consumint allò que... i vol només pagar allò que realment val el que estàs comprant. La publicitat, realment, al final, jo crec que va de baixa. La publicitat, en tot cas, s'està reinventant i s'està reconvertint, però, en tot cas, no estem disposats a pagar tants diners perquè ens diguin que allò és fantàstic. Hi ha un concepte que és molt interessant vinculat a... què valorem? Què vol dir qualitat d'un producte? És a dir, per cadascú de nosaltres la qualitat d'un producte és segur que els atributs que esperem o desitgem d'un producte poden ser diferents, no? La durabilitat és un atribut molt important en segons quins productes. La resistència és un atribut important d'un producte. El disseny, hi ha gent que el valorarà més, hi ha gent que menys, però el concepte de la qualitat també és molt intrínsec. Hi ha coses que... i això també ens porta a un altre aspecte de la intendència que m'ha explicat per sobre, però que ara voldria entrar més a fons, que és que depèn de nosaltres i no depèn dels fabricants, no? El que dèiem del consum de l'energia. O sigui, hi ha coses que les canviarem, les podem criticar fins a la sacietat i ens podem esgotar criticant-les, però al final hi ha el que nosaltres intentem amb aquests diàlegs, que és l'actitud, la nostra acció. La nostra acció. És a dir, estar criticant el món també és una mica esgotador. No, però ho dic com a consumidor en general. No? És a dir, mire, hi ha una cosa, faig un parèntesi, perquè vegi que estic en la seva línia, però quan jo he de canviar companyia d'un operador de telèfon, ja sé tot el que passarà. I ja em reservo unes quantes hores de la meva vida per resoldre aquest problema. Hores i paciència. És a dir, tot és un... ja ho sé el que passarà, perquè és que ho he repetit i aleshores és esgotador. Però no vull estar mirant el consum d'aquesta manera perquè al final és... no és això. Simplement es tracta de que intentem reconduir la nostra actitud amb coses que podem millorar, no? Per exemple, l'estalvi energètic depèn de dues coses, bàsicament. El primer, tenir consciència de com consumim l'energia, però l'altre també és veritat que l'estructura del nostre espai condiciona molt el consum de l'energia. Vull dir, l'aïllament, les finestres, que l'aixeta tanqui bé, coses d'aquestes, una gota, o sigui, una aixeta mal tancada, és un consum
espectacular i no tenim consciència, però és molta, molta energia. L'ús de l'aigua del, del vàter, per exemple. Bueno, ara, ara, per exemple, fan vàters que tenen doble, 30, no? Litre, 30 litres d'aigua al dia. Brutal. Una gota, brutal. Que, una gota d'allò, una xeta que cau una gotera cada dia, són 30 litres d'aigua al dia, la goteta aquella. Ara que estem en plena calor d'estiu, l'aire condicionat, volem que estigui 21, perquè necessitem tenir sensació de fred, però amb 24 en tenim prou. Anem a obrir, ja estàs dient com si fos necessari l'aire condicionat, com si fos l'aigua, o si fos necessari, sí. Que no passa res, abans no, dèiem corrent d'aire, corrent d'aire, fan del corrent d'aire. Sí. Jo volia parlar d'un tema i anem acabant i després fem una mica de resum de tots els dies que hem estat parlant. Us volia parlar de la, que cada cop tenim més anys, cada cop la qualitat de vida, d'alguna manera, tota la societat de vida en la que vivim, cada cop ja tenim més gent gran a la nostra societat, cada cop hi ha més gent gran, cada cop tots arribarem a més grans, i d'alguna manera totes les famílies tenen avis, tenen gent gran, que tenen una certa bona salut i que tenen ganes de viure i de tirar endavant i de fer moltes coses. Però en el llibre parlem de grans contradiccions, a vegades. És a dir, hi ha una... A Espanya es calcula que hi ha més d'un 90% de persones més grans de 65 anys. Això és moltíssima gent. Aleshores, són gent que moltes vegades, per història, per tradició, tenen un habitatge propi, tenen un pis, però no arriben a final de mes, o van molt justos per arribar a final de mes. Aleshores, això és com una mena de paradoxa terrible. Ets propietari, però no arribes a final de mes. Aleshores, hi ha unes històries, que en el llibre explorem i en parlem, que se'n diuen, és un tema és un instrument financer, utilitzar el teu pis i utilitzar la teva propietat com un instrument financer, no? A partir d'una certa data de la teva vida. I d'això se'n diu una hipoteca inversa. Una hipoteca inversa. Coneixeu això? Sí, sí. Que s'ho queda a la caixa. És a dir, és com una manera de dir, el meu pis s'ho queda a la caixa o és d'un banc, però a mi em paguen un sou cada mes, jo vaig cobrant un sou digne cada mes, i evidentment jo visc a casa meva, és a dir, cobro un sou i no em moc de casa meva. Avui és el darrer dia. Diàleg, n'hem fet 4. En cadascun dels diàlegs hem intentat abordar un àmbit concret, en aquest cas avui ens tocava la intendència, i també com a darrer diàleg amb el David ens agradaria molt fer unes conclusions, un resum d'allò que hem anat comentant, perquè així també ens ajuda a refrescar una mica alguns dels conceptes que estan al llibre i compartir-los amb tots vosaltres. No? Vam començar amb el tema de l'habitatge. En relació al tema de l'habitatge... Habitatge i transport, exactament. En el tema de l'habitatge, per exemple, nosaltres el que recomanem és tenir una assegurança de la llar. Hi ha dos tipus d'assegurança, el continent i el contingut. El continent moltes vegades depèn més de l'administració de la finca, però el contingut és una assegurança particular, que això és el que ens pot evitar molts problemes. Per exemple, si tenim, abans fèiem referència, doncs, que se'ns espatlla l'aixeta, tenim un problema hi ha una fuga d'aigua, etc. Doncs són mecanismes que evitarem despeses superiors, perquè al final que et vingui algú a arreglar això en el moment és molt més car que una assegurança. També recomanàvem, evidentment, fer una comparativa de preus avui, i això forma part d'aquest concepte del coneixement per part del consumidor. Hi ha un mercat infinit de possibilitats d'assegurances i n'hi ha que ni ens les podem arribar a imaginar. Nosaltres no pretenem que estiguem hiperassegurats, perquè això tampoc és el nostre concepte, sinó que valorem, tornem una mica a aquesta idea de dir, tinguem en compte com a mínim amb què podem comptar, quins són els productes que ens poden interessar. Si nosaltres, per exemple, hem fet una inversió amb uns mobles molt bons, etc, etc, doncs tinguem en compte les conseqüències que pot tenir això, si ens entren a robar, si hi ha algun problema, etc. No? Hi havia una idea que també associada sobretot al tema de... Bé, aquí hi ha una cosa que forma part d'aquesta idea de
que us ha transmès el, el David en diverses ocasions, que és el compartir. L'habitatge, avui el que s'estila molt és, per exemple, escolteu, viatjar, hi ha moltes possibilitats, una d'elles és que puguem compartir amb algú d'estranger el nostre espai. Molt anglosaxó també, però també està arribat, també està arribat. Però és una fórmula. Tu poses un anunci en un foro, en un lloc, pis a Barcelona, i te lo quitan de les mans. És veritat. És una cosa molt potent. Per tant, fins i tot al món anglosaxó, tu arribes a un apartament, et donen el pis, et donen el cotxe, et donen la bicicleta, i bueno, és que tot, vull dir, és increïble, no? I és un concepte molt interessant, perquè et costa molt poc viatjar, et costa molt poc conèixer el món, i et costa molt poc sortir de casa, en definitiva. I tornem al mateix, al concepte de sortir una mica del teu espai habitual, compartir experiències, conèixer coses noves. El transport és una altra cosa que també ens afavoreix molt la ciutat que vivim. El cotxe, ens el podríem estalviar tantes vegades, no? Per la ciutat almenys, sí, és molt habitable el cotxe. Altra cosa és qui ve de fora de Barcelona i ha de treballar a Barcelona i viceversa. Aleshores la cosa canvia, però el moviment, la mobilitat dins de la ciutat, estem en una ciutat on ens acompanya el clima, on ens acompanya un carril bici que cada vegada doncs, té més recorregut dins dels carrers de la ciutat. Ara bicicletes elèctriques, dintre de poc posaran un parc a l'Ajuntament de moltes, no sé quantes milers de bicicletes elèctriques, i això serà dintre d'un o dos anys màxim, i està a punt d'arribar. I després el fet de poder compartir aquesta mobilitat que a vegades ve, com deia abans, de fora de la ciutat, entre diferents persones que es posen d'acord i escolta, quedem a tal hora, venim a Barcelona, etc. En el llibre, tant el llibre com en la conversa que vam fer al Clot, a la biblioteca del Clot, exploràvem moltes maneres de tenir oci, moltes vegades a cost zero, per temes municipals, per exemple, una biblioteca o un equipament cultural com aquest, tan important, per exemple, inclús a nivell de turisme i a nivell d'oci i turisme, les oficines de turisme, moltes vegades creiem que només estan fetes i pensades per als guiris, per als estrangers, i estan fetes també per nosaltres, és un servei més, hi ha moltíssimes oficines, hi ha moltíssimes opcions de turisme i d'oci, que simplement ni hem anat mai ni sabem de què va. Igual que les biblioteques, moltes vegades les biblioteques pensem que són espais només per gent jove o per gent molt gran, i és una cosa per tota la gent de totes les edats, de totes les èpoques. Vull dir que és molt important tenir tot això clar. Per tant, oci no vol dir em sobren els calés, vaig a divertir-me, sinó que amb una economia petita, normal, també pots tenir oci i oci de qualitat. L'únic que passa és que potser el plantejament, i tornem al xip de la consciència, el plantejament potser és no cal passar per caixa, no cal monetaritzar, no cal pagar cada experiència d'oci que tinc. I després ahir parlàvem sobre la salut. Ahir de la salut. De la salut. A la Sagrada Família, a la biblioteca de la Sagrada Família. I la salut és un concepte fonamental. Parlàvem del tema de la higiene, que és important, tenir una higiene regular per evitar malalties, tenir una alimentació adequada, l'alimentació és fonamental per la salut, uns bons hàbits, parlàvem dels hàbits, en definitiva un estil de vida, parlàvem de l'estil de vida, un bon estil de vida és gairebé sinònim de salut. I dèiem ahir que a la nostra societat hem acceptat que la malaltia, el no tenir salut, és una cosa normal i habitual, i que és habitual que tothom estiguem malalts moltes vegades i que tots col·leccionem malalties, anem col·leccionant malalties, no? Ara tinc això, ara tinc allò, ara vaig tenir malalties, no? I no cal, és a dir, no cal. No cal primer acceptar-ho, i segon, no és veritat. I per tant, no donem per descomptat socialment que la malaltia és una cosa normal, perquè hi ha societats, hi ha persones, hi ha estils de vida saludables, que vol dir que no et poses mai malalt. I quan diem mal, mai volem dir mai. I quan diem mai, volem dir que ni un refredat. Ara, com aconsegueixes això?
un bon estil de vida, uns bons hàbits, una bona higiene, una bona alimentació, consciència i saber què has de fer en cada moment i no deixar-te portar. Però no acceptem la malaltia com una cosa absolutament normal, perquè no és normal. Pots no estar malalt mai o molt poc. Evidentment no parlem de casos greus, quan hi ha un càncer i hi ha coses molt terribles, evidentment aquí hi ha molta malaltia, no? Agrair a les biblioteques un entorn que ens sembla que forma part precisament d'aquesta cultura de l'estalvi. Jo crec que, fixa't, la biblioteca penso que és el resum, és la metàfora de tot el que hem dit avui i de tot el que hem dit aquests dies, perquè és un espai de compartir, és un espai de consciència, és un espai d'oci, és un espai de salut mental, intel·lectual i de molt estalvi. Un plaer, gràcies. Moltíssimes gràcies per venir.